aquí al Montseny, anem a pujar al castell de Montjoriu i res, està a sobre del turó i res, vull dir, tenim 40 minuts per davant, en principi, i a veure quan ho fem. Vinga, va, comencem! Al turó de Montjoriu, on està ubicat el castell de Montjoriu. Estem a 700 metres d'alçada i res, com podeu veure, el dia avui és magnífic, un dia esplèndid, sense núvols, espectacular, i el castell increïble. Anem a fer la visita i després us explico cosetes, a veure què ens ensenyen. Vinga, va, fins al següent vídeo! Ja hem acabat la visita del castell. És impressionant. Ens l'ha fet un arqueòleg d'aquí que treballa aquí al castell i ha sigut espectacular. Ens ha comentat que és un dels castells d'Europa que encara conserva parts autèntiques del segle XIV, com el celler, la cuina, bueno, espectacular. La veritat és que és una passada i totalment recomanable si veniu al turó de Montjoriu. Si us plau, visiteu el castell per dintre, que és espectacular. I res, ara anem a començar la baixada fins al cotxe i anem cap a casa. Vinga, va, anem-hi, que queda un ocell. Ja tenim un altre cim, al turó de Montjoriu, amb el castell. Bueno, com us he dit, la visita ha estat genial, tot molt bé, i res, ara ja hem arribat al cotxe, anem a agafar-lo i anem a casa a dinar, que tenim molta gana i fa una calor insuportable. Bye bye, fins al propèssim ruta!